senyores i senyors, senyors i senyores, dames, cavallers, independentistes i botiflers. Taxistes, taxidermistes, ecologistes, dentistes, idealistes, dentistes, fusters i lampistes, músics, balladors, crítics d'art, periodistes, cuiners i trapecistes, locutors, informàtics, al·lèrgics, asmàtics, peixateres, fumadors, arquitectes, astronautes, polítics, timadors, folcloristes i doctors. Indignats! Indignades! Confinats, confinades, asimptomàtics, negacionistes, propietaris, ocupes, trolls i fades, nens i nenes, tiets i tietes, sogres, dides, iaies, iaios, sardanistes i pallassos. L'home dels nassos, castellers, bombers, donzelles, pirates i filibusters, periquitos i culers, firaires, poetes i puntaires, trabucaires, escriptors i drapaires, pagesos, bastoners i geganters, inspectors i sabaters, ludòpates, tenistes, futbolistes i pilots, revisors, maquinistes, atletes, carteristes i callistes. Prepareu-vos per gaudir d'una nit ben especial. Ja sabeu que avui tot pal. Visca, visca, visca el carnaval marsupial! El següent tema que interpretarem porta per nom A Cavaquinho. És la melodia que xiulava la vella Lola quan el seu marit marxava de viatge i ella es posava feliç i contenta perquè podia gaudir amb total llibertat de les seves decisions. S'empoderava de cop i volta. A Cavaquinho. Thank you.
Seguim endavant. Tot seguit, un tema que fa honor a algunes virtuts que tenim alguns dels membres del grup. El tema es diu alopècia i està dedicat a aquesta virtut que alguns tenim la sort de tenir. Hem de dir que aquest és l'himne de l'Associació Internacional Alòpates del Món i el lema d'aquesta organització és Alopècics del Món, unim-nos per un món un pèl millor. Alopècia, descripció de quan un comença a ser conscient de que comença a perdre el cabell. És un xotis, per si algú vol ballar. Després d'aquest xotis desmelenat, seguirem endavant amb un vals. Un vals que és un vals d'inspiració italià, d'inspiració francesa. Nosaltres l'hem titulat El Pinocho Parigino i el volem dedicar al món de les fires, dels cavallitos. El Xavi i jo, quan érem petitons, ens portaven al Caspolino. Nosaltres volíem anar al Tibidabo sempre, a Barcelona volíem anar al Tibidabo, però ens portaven al Caspolino, on hi havia uns autos de xoque i uns cavallitos, això els diumenges pel matí. Hem de confessar que el Xavi sempre volia pujar al porquet rosa que hi havia i jo sempre pujava a la tassa perquè m'agrada des de petit marejar-me. El Pinocho Parigino. Thank you.
Després d'un vals, un pas doble. Aquest forma part d'un treball que vam fer, l'últim treball discogràfic que vam fer, que estava centrat en les músiques que es ballaven pels temps de carnaval en el Liceu. Són uns hits dels anys 60 del segle XIX. Aquest es diu La Mignone i... és del compositor Dieter de la Motte
i va ser interpretat, diuen les males llengües, per inaugurar el ferrocarril de Barcelona a Sarrià. A Barcelona, això, evidentment. I es va convertir en un dels hits de l'estiu del 1863. El xiulaven per tot arreu. La Mignone. Bé, després d'un pas doble, una masurca. Aquesta també del treball de... que vam fer sobre les músiques del Carnaval al Liceu. Porta per anar amb Hortènsia. La masurca. L'any... expliquem una mica d'història sobre aquesta bonica melodia. L'any 1862, un autèntic diluvi inundà la Rambla de Barcelona. Flors, pètals i pistils, estams, testos, de tot va acabar flotant al port de la ciutat, excepte una solitària hortènsia. El mestre Balaguer va compondre aquesta masurca en honor a l'actitud heroica d'aquella pobra planta. Thank you.
Vinga, seguim ara endavant. Una melodia que hem de confessar que la vam presentar al concurs perquè fos la banda sonora d'un anunci d'una coneguda marca de iogurts, però vam perdre. El tema porta per nom La Grega. Bé, i de Grècia ens anem cap a França. Un tema que es pot ballar com una xampanya, o sigui que aparteu totes les taules del menjador,
les cadires i les taules, taules n'hi ha una al menjador, ostres, les cadires. Eh? I podeu ballar aquest tema que es diu Ganglat, que l'hem matllevat d'un treball que va fer el gran músic Eric Von Bell, que es deia Ulisse, le second voyage. Ganglat. Un altre dels... Ara un tema lentet. Aquest ve a parlar del sentiment de buidor que sentim quan estem dins d'un espai buit. Nosaltres li diem el truquet. Thank you.
Boris, estem. Bé, un altre tema que es podria ballar com una xampanya o com us dongui la real gana. A nosaltres ens és bastant igual. Aquest tema es diu Los Alagos, singlot poètic, és del mestre Sabater i és una de les poques contradances que vàrem trobar en el recull d'aquest que us hem anat parlant del Carnaval al Liceu. Los Alagos. Bé, un altre tema del recull del Carnaval del Liceu. Aquest és una americana. L'americana ja sabeu que és el pas... serien les habaneres sense lletra, o el pas que es fa servir per ballar l'americana. Aquest es diu La Comisión Delfina. Té una història interessant. La Comisión Delfina la va compondre el mestre Coll, que era un reconegut tabaquer abolicionista i separatista, un dels 22 membres d'una societat científica que es dedicava a estudiar els fenòmens del sonambulisme i del magnetisme animal. Aquesta societat espiritista formava part d'una xarxa de lògies maçòniques i d'organitzacions republico-federals independentistes cubanes. Secretament enamorat d'una mulata de nom Delfina Paraguay, li dedicà aquest delicat bolero que es va popularitzar en els baixos fons de l'Havana. Les autoritats portuàries van intentar prohibir-lo, com sempre, sense èxit. La Comissió Delfina Bolero.
Seguim endavant. Aquest tema està dedicat al nostre estimat amic, gran persona, millor músic, Paco Pi, pare de moltes iniciatives culturals i de la criatura que toca la bateria. El Paco té una autèntica fòbia a l'exercici físic. I si ens centréssim una miqueta en els tipus d'activitats físiques que es poden realitzar als gimnasos, l'halterofília no la suporta. Doncs aquest tema es diu, de quan ell vivia pel barri de Navas, El tigre de Navas, halterofòbic. Ja veureu que mentre estem interpretant el tema, alguns dels membres del grup fan unes petites coreografies que podeu seguir des de casa, si en sou capaços o capaces. Bé, un tema, sabem d'on és, no sabem com es diu, i llavors l'hem titulat La Jueva. Thank you.
I ara ens n'anem cap a... Ens n'anem cap a... No, encara no. Cap a les illes, cap a les illes de britàniques. Una suite de dos reels. Una es diu O'Connor's Favorite i l'altra es diu Scotch Mary. Nosaltres li diem la ginebra, el titulem com la ginebra predilecta de la reina mare. Allà no l'han decapitat i aquí tampoc. Tinc la això preparada, però... Jo que no diguem coses que ens fotran a tots a la presó. Vinga. Vinga, som. Thank you.
els marsupialis són una subespècie moderna, endèmica dels Països Catalans. Situem alguns dels seus ancestres a Macedònia, Occitània, Irlanda i el Brasil. Degut a la seva dieta omnívora i una conducta social extrema, precisen del bon menjar, el caliu humà, el bon beure, la bona música i la sobretaula. En aquesta subespècie, ambdós sexes presenten marsupil. I quan llur activitat desenfrenada i productiva s'atura, s'arrosseguen fins a la bossa incubadora. Senyors, senyores, senyores, senyors, estem a punt d'acabar, però abans de marxar, ens agradaria presentar-nos perquè cadascú de nosaltres assumeixi les seves pròpies responsabilitats. No el veieu, però portant la taula de so, en Pau Vinyoles. No sé si s'enfocaran entre ells dos, però l'equip del Dream, del Video Team, Dream Team Video, el Pep i la Roser. Per allà a la punta, tocant la percussió, avui amb sabates, Boris Pi. Tocant la guitarra convencional i tal i qual, Marc Figuerola. El baix, Xavi Pujol, García Pujol. Tocant el cordion, Cati Plana. I tocant el clarinet i dient tonteries, Eduard Casals. Gràcies per convidar-nos a aquesta vetllada. I fins una altra. Salut, salut i molta música per tothom. I visca la plaça del Rei!